El meu nom és Clàudia Mercader i us vinc a presentar Art i Misogínia. Quan se'm va plantejar realitzar el projecte final, vaig voler tornar a indagar sobre la cultura de la violació i anar fins als seus orígens. I va ser aquí on vaig arribar amb Grècia i Roma. És a través de la reinterpretació de 4 obres artístiques del barroc i el renaixement com vull denunciar la falta de dones en els museus i l'apologia de la violació que a dia d'avui encara en trobem en ells. La primera de les obres és El segrest d'Europa, de Simone de Beauvoir, realitzada l'any 1640. És una obra barroca, amb temàtica mitològica, realitzada amb oli sobre llenç. Actualment la podem trobar al Museu Thyssen-Bornemisza, de Madrid. El mite d'Europa va estar versionat per molts autors, com Horaci i Ovidi. Europa era filla de Fenícia i germana de Cadamó. Aquesta posseïa una bellesa sensacional, el qual va provocar que Zeus decidís raptar-la. El quadre que veieu a continuació fa referència al segrest de Proserpina, realitzada per Rubens entre l'any 1636 i l'any 1637. Aquesta obra pertany al barroc flamenc i fa referència a la mitologia. Es tracta d'una pintura d'oli sobre llenç i actualment la podem trobar al Museu Nacional del Prado. Plutó, rei de l'inframón i tiet de la jove, raptà Proserpina per tal de convertir-la en la seva esposa. Actualment esteu veient la imatge que fa referència a l'escultura El segrest de les Sabines, realitzada per Juan de Bologna l'any 1583. Aquesta obra fa referència al manierisme italià. És una escultura de marbre, la qual medeix 4 metres amb 10, i actualment la podem trobar a Firenze, Itàlia. En el mite El segrest de les Sabines s'explica com l'any 753 a.C., poc després de la formació de Roma, aquesta es troba en una forta mancança de la figura femenina. Quan el rei Ròmul es va adonar d'aquesta problemàtica, va convidar els seus veïns a la celebració d'uns jocs esportius en honor al déu Neptú. Durant la celebració, els amfitrions acorralaren els sabins i segrestaven a les seves esposes. Aquest fet va promulgar la guerra entre ambos bandos, i a través de la violació fou com aconseguiren el matrimoni amb elles. Per finalitzar el projecte i, per tant, l'última obra, trobem a la reinterpretació de Susanna i els vells. És un quadre pintat per Artemisia Gentileschi l'any 1610. Aquesta està pintada amb oli sobre llenç. Susanna era l'esposa de Joaquim, un home ric i poderós de Babilònia, i filla de Lecías. La seva devoció per Déu era inaudita. Aquell mateix any van ser nomenats 2 jutges. Els dos sentien amor per Susanna i la necessitat d'unir-se a ella. Seguidament, els 2 jutges inculparen a Susanna d'adulteri i aquesta fou condemnada a mort.